Bon dia a tothom. En primer lloc, moltes gràcies a tots els museus per organitzar aquesta jornada i moltes gràcies a tothom per assistir-hi. Jo som Tomeu Fiol, per als qui no me coneixen, no som historiador i la meva trajectòria professional no té res que veure amb els refugis, però els refugis són una cosa que va passar per davant jo i em vaig engrescar fa molts anys, vaig començar a cercar refugis i no he durat. I fa dos anys vaig publicar un llibre sobre el tema. Tot va començar amb el descobriment, durant unes obres de reforma d'un negoci familiar situat en el casc antic de Palma, de Sant Felip Neri, varen trobar un forat i jo no me'n vaig assabentar en aquell moment, jo estava estudiant a Barcelona, però quan ho vaig saber em va picar la curiositat i vaig voler entrar, però ja estava tapat. I ma mare em va dir que no hi podia entrar i jo vaig insistir. I em va dir, en el final, que si volia entrar, que anava a demanar a l'Ajuntament de Manquera. I vaig anar a l'Ajuntament i ningú va saber què era. I vaig començar a demanar, i com més demanava, em xerraven d'altres forats, que trobaven forats i els tornaven a tapar, i tothom xerrava de túnels, i a partir d'aquí em vaig engrescar i encara no he durat. Bé, si vols parer, comencem. Parlarem dels refugis antiaèrics de Palma, de passat i de present de la situació actual. Bé, tot neix amb l'aviació. A principis del segle XX neix l'aviació i tot d'una se li cerquen aplicacions bèl·liques. No? De fet, el desenvolupament de l'aviació va ser molt ràpid per l'interès bèl·lic que hi havia darrere. El varen entendre aviat com una eina de guerra. No? Per tant, aviat se va haver de plantejar el concepte de defensa antiaèria. Les principals nacions europees varen, després de la Primera Guerra Mundial, varen començar a sentir la preocupació d'organitzar una defensa antiaèria perquè amb el naixement de l'aviació i la seva utilització com a arma de guerra, les ciutats havien deixat de ser llocs segurs. El concepte de front de combat tradicional havia desaparegut. L'aviació podia sobrepassar aquest front de combat i atacar directament la rereguarda, les ciutats, les carreteres, les línies de subministrament i, per tant, calia organitzar aquesta defensa antiaèria. La defensa antiaèria se va organitzar en dues branques, la defensa activa i la defensa passiva. La defensa activa eren les armes antiaèries, metralladores, bateries, i el seu objectiu era atacar l'aviació contrària per fer-la retirar abans que pogués tirar les seves bombes. Però donat que no se podia garantir que no durien bombes, hi havia també la defensa passiva. La defensa passiva tenia com a missió simplement intentar que els efectes d'aquestes bombes fossin el més limitat possibles. La defensa antiaèria tenia una tercera branca que era el servei d'informació i alarma. Aquest servei d'informació i alarma tenia com a missió donar l'avís d'un possible bombardeig en la màxima antelació possible. Per això havia de disposar d'una xarxa d'observatoris distribuïts, una xarxa de comunicacions per poder comunicar aquests avistaments cap a un lloc central que estava a Palma i, a partir d'aquí, si es confirmava que era una alarma, difondre el senyal perquè tant la defensa activa com la defensa passiva com la població civil se posessin en alerta. Com es va organitzar l'estat espanyol? Bé, entre 1925 i 1935 comença a haver conferències i se xerra del tema, hi ha una certa preocupació igual que a tota Europa. Aleshores, a segon de 1935 se publica un decret que crea el Comitè de Defensa Passiva, que ho organitza en base a un comitè nacional, uns comitès provincials dirigits per governadors civils i un comitè locals que en aquell moment només s'havien d'organitzar a les poblacions de més de 8.000 habitants i que havien d'estar dirigits per a respectius bandes. A les Balears aquest comitè provincial se va constituir el 18 d'octubre del 35 i llavors varen constituir comitès locals a Palma, Mó, Ciutadella, Eivissa, Inca, Falanit, Llucmajor, Manacor, Pollença, Sa Pobla i Sóller. Bé, com evoluciona això? He dit, l'octubre del 35 se constitueixen els comitès de defensa passiva, però a part de constituir-se no fan gairebé res més. Què passa? Que el juliol del 1936 comença la Guerra Civil i venen els primers bombardejos i això canvia les coses. Comença a haver-hi unes mesures inicials de defensa passiva, estic parlant, encara que amb una activitat molt limitada. El novembre del 1936 se dona sort d'organitzar comitès a totes les poblacions, no només a les que tenien més de 8.000 habitants, sinó a totes, i d'organitzar el seu funcionament efectiu perquè fins en aquell moment no s'havia fet gairebé res.
I el febrer de 1937, com que les coses seguien sense funcionar com volia el comandant militar, se decide dissoldre tots els comitès que s'havien creat, de tant local com provincial, se dissolen i se crea un servei que serà una prefectura militar, estarà dirigit per militars, se diu la Jefatura de la Defensa Passiva Antiaèria, creada el febrer de 1937. El maig de 1937 hi haurà uns importants bombardeig republicans sobre Palma i en aquest moment hi haurà un canvi de tendència i serà realment quan la defensa passiva començarà a dur a terme una labor ràpida i rigorosa de construcció de refugis antiaeris. Després acabarà la guerra i en el maig de 1941 tot això passarà a dependre una altra vegada del govern civil i se crearà la Jefatura Nacional de Defensa Passiva i les Jefaturas Provinciales de Defensa Passiva, que finalment acabarien integrades dins el que és protecció civil. L'estat de guerra se declara aquí el 19 de juliol, el 21 de juliol ja hi ha bombes per Pollença, el 23 a Palma, el 24 a Inca, Alcudi, Pollença. A principis de juliol tot varen ser bombardejos, de poca intensitat, però bombardejos. Val? Aleshores, això va precipitar que se posessin en marxa totes aquestes mesures que fins aleshores no s'havien organitzat. La primera d'elles va ser organitzar aquesta red de acecho. La red de acecho eren aquests observatoris dels que vos he parlat. El joc central estava a Palma, però clar, havia de tenir comunicació amb tots els jocs de vigilància. Per tant, necessitava línies de comunicació. I les línies de comunicació que hi havia en aquell moment, massa bé, eren molt poques i manuals, eren unes línies que no s'apareixien a lo que tenim ara. No li va quedar més remei que posar el lloc d'observació en els pobles, aquí on tenien les centrals telefòniques, perquè tenien comunicació, però clar, les centrals telefòniques del poble el que no tenien era bona visibilitat de l'horitzó. Per tant, posteriorment varen anar traslladant alguns observatoris des de la central telefònica del poble fins a un lloc més destacat, damunt d'una muntanya, per exemple, de Solla se'n van anar a Muleta, van haver de tirar una línia des de Solla fins a Muleta, o de Pollença se'n van anar al Castell del Rei, de Petreria, bé, van començar des d'un major a Cura, etc., i van anar construint els llocs de vigilància a llocs predominant per poder vigilar l'horitzó i veure en la màxima antelació possible l'arribada d'avions, poder-ho comunicar a través d'aquesta xarxa telefònica en el post central a Palma, que sabies que donaria la veu d'alarma, la senyal d'alarma. Això seria un mapa dels observatoris de la red de acecho. Després, fins i tot, hi va haver un projecte d'extensió d'aquesta red de acecho posant observatoris damunt vaixells que se comunicarien senyals lluminoses en terra. Quan se rebia aquests avisos, s'havia de donar un senyal d'alarma, se varen dictar instruccions perquè la població pogués reconèixer el senyal d'alarma. En el final, el senyal d'alarma va ser inicialment donat per campanars i sirenes, i en el mateix temps, per evitar possibles confusions, se va prohibir els tocs horaris de les campanes, se va prohibir que els vaixells i les fàbriques fessin servir sirenes que poguessin confondre amb una senyal d'alarma, se va obligar a retirar els clàxons dels cotxes i progressivament se van anar incorporant sirenes elèctriques en el sistema d'alarma. Bé, en quant a defensa passiva, les mesures adoptades van ser moltes i variades. Primer, se van començar a publicar instruccions i a difondre la cultura de la protecció, que la gent sapigués el que havia de fer en cas d'una alarma. Se va dividir la ciutat en 28 grups i 161 sectors, a cada un dels quals s'havien d'organitzar aquestes mesures de defensa passiva. Se van dictar normes d'escuriment nocturn, perquè en aquell moment no hi havia radars, i en cas d'un atac nocturn, per l'aviació enemiga, era molt complicat encertar un blanc si no hi havia llums enceros. Construir refugis antiaeris, que és el que ara en parlarem en detall. Se varen organitzar serveis antiincendis, perquè també hi havia por a atacs amb bombes incendiàries. Brigades de salvament i de desenrunament per atendre, per rescatar les víctimes que hi pogués haver, era inevitable que n'hi hagués. Serveis sanitaris per atendre les víctimes i serveis antigàs perquè hi havia molta por que hi pogués haver atacs en carros. Bé, en quant a publicació d'instruccions, se varen publicar pamflets, no? Aquí, com construir un abrigo antigàs, com fer que un refugi fos estanc i amb un atac en gasos se pogués estar assegut a dins. Aquí, instrucciones generales que deben seguir los ciudadanos. Val? La subdivisió de la ciutat en sectors va fer en funció de la densitat de població. Per exemple, a nivell d'escuriment nocturn se van dictar normes, se van obligar a retirar
es varen deixar tot s'enllumenat públic a les fosques, els cotxes havien d'anar a les fosques o havien de posar, havien de pintar farols de color blau perquè no destellassin, i se varen publicar moltes consignes a la premsa per conscienciar la gent. Aquí en tenc unes quantes, fixeu-vos que també per una banda dona la consigna de paga el llum, però per l'altra banda te fa veure que si no ho fas, potser ets un enemic, no? La luz de noche orienta al enemigo y denuncia al mal ciudadano. Una ventana con luz puede confundir al ciudadano indisciplinado con el enemigo oculto, un to d'amenaça. Las luces en vuestras ventanas pueden igualar a los negligentes con los traidores. Això eren consignes que apareixien a la premsa. Per la Junta contra incendis, se va obligar a retirar de les plantes superiors dels edificis tots els materials fàcilment inflamables. Se va obligar també a acumular aigua i arena per poder sofocar ràpidament un incendi. Se varen incrementar les brigades de bombers i se varen adquirir mitjans de lluita antiincendis i se varen incrementar i senyalitzar boques de rec antiincendi a les vies públiques. Brigades de salvament i de retirada d'enderrocs eren unes brigades preparades per la intervenció immediata després d'un bombardeig. La seva missió era retirar d'enderrocs, rescatar les víctimes, traslladar-les i acordonar les zones sinistrades perquè no hi pogués anar tothom a mirar. No? I feien, a més, de servei d'informació i enllaç, que eren els que realment comunicaven on hi havia bombes de jocs i la magnitud de danys causats. En quant a nivell sanitari, la ciutat s'havia dividit en grup i a cada grup se va assignar un inspector tècnic sanitari, que era un metge. No? Varen participar gairebé tots els metges i infermers de Palma, se varen dotar material sanitari, se va organitzar un sistema sanitari jeràrquic, amb pot de socor, cases de socors i clíniques quirúrgiques. Els pots de socor feien les cures més senzilles, les cases de socor ja tenien fractures, ferides contuses, i les clíniques quirúrgiques ja ferien greus. I un sistema de classificació i repartiment de víctimes, les classificaven, i cada pot de socor sabia a quina clínica havia d'enviar els seus ferits, perquè l'objectiu era no saturar tothom en el mateix centre, sinó repartir. No? I després, aquest mateix servei sanitari s'havien de controlar la capacitat i la salubritat dels refugis. En quant a protecció antigàs, se va decidir que els refugis subterranis havien de ser estancs. Això vol dir que les seves obertures havien de ser tancades hermèticament perquè no hi pogués entrar gas des de fora. Amb els gasos se donava una contradicció, i és que els gasos, amb un atac, si un volia fer mal amb un atac en gasos, els gasos havien de ser densos per davallar i depositar-se a zones baixes. El qual volia dir que per estar segur dels gasos havies d'estar munt, però si estaves amunt era molt perillós des del punt de vista de les bombes explosives. La decisió que al final es va prendre és que la protecció havia de ser en refugis subterranis que havien de ser estancs, que havien de quedar completament tancats. Però això generava un problema de temps de permanència dins els refugis, perquè un refugi d'unes dimensions limitades, amb 200 persones de dins i tancat, aleshores el problema se convertia en un problema de quant de temps podem aguantar allà 200 persones respirant. Se varen pensar sistemes de renovació i de purificació de l'aire, però eren complicats, costosos, i en el final se va decidir per un tuts de ventilació que teòricament havien d'estar a posar-se les façanes i ser molt alts per agafar aire d'una zona elevada descontaminada. No? Afortunadament no varen haver d'experimentar mai en una situació real si això funciona bona. També se varen preparar el líquid neutralitzat i preparats antigàs, màscares, se va advertir que sol era necessari per si gent que hagués d'estar de fora durant els bombardejos, se varen fer cursos d'instrucció en la lluita contra gasos, se varen organitzar brigades de detecció de gasos i de desimpregnació de gasos i se va organitzar un centre d'atenció de gasejats que estaria a l'hospital provincial. De tot d'una se va utilitzar qualsevol forat com a lloc de refugi, subterrani, bodegues, davall d'una escala, túnels, tothom va emplear el que va poder. Però clar, no hi havia garanties que aquests refugis fossin segurs. De fet, hi havia alguns que era més segur estar de fora que de dins. No? Se va veure tot d'una la necessitat d'establir normes per verificar la seguretat d'aquests refugis i organitzar lloc de refugi a tota la ciutat. Això implicava necessàriament construir refugis públics. El procés de desplegament se van anomenar inspectors tècnics constructius a cada grup, en el qual van participar de manera voluntària, ho dic entre cometes, tots els arquitectes i enginyers de Palma. Se van estudiar, aquests inspectors van estudiar la necessitat de refugis a cada sector i van procedir a dissenyar els refugis col·lectius necessaris i se van engegar la construcció de refugis públics mitjançant normalment concursos d'obra. En el mateix temps se va incentivar i donar ajuts per la construcció de refugis per part de particulars. Tothom que pogués s'havia de construir el seu propi refugi.
I, clar, va sorgir un problema important que va ser la necessitat d'aconseguir fons econòmics. A nivell d'especificació tècnica de refugis, els refugis com havien de ser? Mínim dues entrades, perquè si justament una explosió es bocava o interrompia una entrada, havies de poder sortir per l'altra. Per tant, mínim dues entrades. Les entrades havien de tenir forma de siga-saga, perquè si hi havia una explosió a de fora, no havia de projectar metralles a l'interior del refugi. L'estructura normalment era lineal, no hi havia sales, era una simple galeria. El sostre era de mitja volta, una galeria d'un metro vint d'amplada i d'un metro vint d'alçada. Això més o manco, no tots són igual, però són galeries molt senzilles. A profunditat d'entre 6 i 10 metres, ocasionalment el refugi se podia eixamplar una mica per tenir banc per seure i qualque excusat, no ho tenien tot, només qualcuns, i el que sí tenien era instal·lació de llum elèctric i un sistema alternatiu. Mètodes constructius. Estaven construïts en forma de mina, amb excavació manual, utilitzant barrubins quan fos necessari. S'obrien pous intermig per obertura i extracció. La protecció la donava el terreny natural, normalment. La pròpia profunditat, la capa de terra que hi havia damunt era el que donava la protecció. Després el refugi anava revestit amb peces de marès, aterracat en ciment mallorquí, les escales eren l'escalon de pedra. Com se va finançar això? Va ser un problema important. Primer es van intentar aconseguir donatius i se publicaven se feien públiques consignes a la premsa per incentivar aquests donatius. ¿De qué te servirá el dinero si pierdes la vida? Ayuda a la construcción de refugios. Contribuye a la construcción de refugios. El que esté en tu camino puede salvarte. Piensa en el valor de un refugio cercano en caso de bombardeo y no regatearás tu cooperación para construirlo. Llavors se van posar taxes i imposts. El més important va ser la llei del paro obrero, que realment va ser el que al final va finançar el 90% de les obres de construcció de refugis. També hi va haver participació directa en el cost de les obres. Se va requerir el compromís de pagament del 50% del cost de les obres en part en els veïns d'aquí on se construïen els refugis públics i en determinat càrrec se va posar la prestació personal voluntària obligatòria. Per exemple, a Marratxí va ser obligatòria. I després altres coses, multes, actes benèfics, etc. En quant a actes benèfics, se van organitzar moltes coses, funcions teatrals, actes en teatre, divulgacions, desfilades, partit de futbol benèfics, se van organitzar moltes coses, tantes que en el mes de juliol de 1937 la prefectura d'antiaeronàutica va haver de fer un comunicat que deia: habiéndose dado el caso de utilizar el nombre de la defensa pasiva para la celebración de actos y fiestas de las que esta organización no tiene el menor conocimiento ni ha percibido beneficio alguno, y considerando que estos casos pueden responder a un deseo de lucro personal más que a una idea de colaboración a nuestra obra, se hace público que en lo sucesivo se aplicarán severas sanciones a cuantos centros, entidades o particulares utilicen el nombre de la defensa sin la debida y oportuna autorización de esta jefatura. Supongo que ya veis por bomba. Resultat de primers mesos. Amb tot, la campanya de la defensa passiva va tenir una acollida freda. Hi va haver poca col·laboració. No se van aconseguir recaptar fons econòmics suficients i les mesures previstes van avançar massa lentament. Això és un poc el caràcter mallorquí, no passarà res, no passarà res. No passarà res fins que el 24, 26 i 31 de maig, ara farà 85 anys, de 1937, ara farà 85 anys, hi va haver tres bombes de llocs seguits importants. Van morir 40 persones en 3 dies. Clar, a partir d'aquí, la gent, hi va haver un revolt, conscienciació, canvi de tendència, a partir d'aquí se van incrementar ja les mesures de fons destinats a la defensa passiva i hi va haver que a partir d'aquí se van començar a fer coses ràpidament. En ocasió del bombardeig del 24 de maig, el cap d'antiaeronàutica se va dirigir a la població amb un missatge molt dur, amb un toc astrense molt dur. Vos ne llegiré només que el controlset perquè veieu com estaven les coses, no anava de broma. Valiente ya negado, pueblo mallorquín, vuelvo a dirigirte la palabra después que has sufrido dos nuevos arañazos en el corazón de tu ciudad. Yo comparto tu dolor y he gustado el sabor amargo de mis lágrimas reprimidas al contemplar la carne destrozada de tus hijos. Seguía. Señalamos a tiempo el peligro y pedimos los medios para conjurarlo. Y ahora resulta que aquellos cuyo optimismo era tan exagerado que rayaba en la imbecilidad, aquellos que con sonrisa de seres superiores contestaban, ¿para qué hacer nada si no vendrán? Aquellos a quienes pedimos ayuda y no la dieron, aquellos a quienes pedimos dinero y lo negaron, aquellos que nos llamaron exagerados y alarmistas,
han sido los primeros que, pálidos y descompuestos, han pisoteado a los niños y empujado a las mujeres para ser los primeros en bajar las escaleras del refugio. Como veis, es duro, ¿eh? Y son estos mismos ciudadanos los que, pasados los momentos de peligro, con voz histérica y nerviosa, gritan y claman al cielo contra la defensa pasiva. ¿Cómo es posible que se haya dejado llegar a los aviones? ¿Cómo es posible que no se les haya avisado con media hora de antelación? ¿Cómo es posible que no haya refugios para todos? Y yo me pregunto, ¿cómo es posible que el pueblo mallorquín soporte a tanto egoísta, tanto parásito y tanto imbécil? Pueblo mallorquín, tienes en pie una organización de defensa completa, utilízala, da los medios necesarios para su empleo. Necesitamos brazos y dinero. Una vez más lo pido, pensad que las escuelas no tienen refugio y que allí van vuestros hijos. Sí, ¿no? Era un pan mòbil. Bueno, a partir d'aquí vos he dit, la cosa va tenir un canvi de tendència i va començar a caminar allà aviat, no? Això seria un plano d'un sector, els planos s'han perdut quasi tots, no? Això seria la zona de Conquistador i aquí, doncs, pues, defineixen una zona i projecten els refugis que hi hauria davant, no? Això són un refugi aquí on seria el Correus, aquí on és el govern civil, bé, això per el Parlament, ja? Seria un exemple de refugi. Una de les primeres coses que se va presentar, que se va pensar, va ser en aprofitar el túnel d'estren. Hi ha un túnel d'estren, suposo que no heu sentit parlar, que anava des de la estació de la plaça d'Espanya fins a Nermoll. Bé, i llavors se va pensar d'aprofitar aquest túnel en el qual se li van construir noves entrades. Això seria l'exemple de l'entrada que se va construir en el carrer d'Escai, i aquí no se veu gaire, però n'hi ha en el mercat de l'Olivar, n'hi ha per el carrer de Moldiners, per la plaça de Banc de Soli, des del teatre principal se'n va construir una, des de la plaça d'en Coll, des del carrer d'Escai, no? I va ser, aquest se va acabar convertint en el refugi antiaeri més gros i més important de Palma. A part d'això, se varen dissenyar i construir nous refugis antiaeris. Aquest seria, durant molts anys, aquest va ser l'únic plan original que jo coneixia d'un refugi antiaeri, concretament en el carrer de la Pau, i entre el carrer de la Pau i el carrer del Pi, per d'haver el Jaume III, està això. I se va començar a fer propaganda en favor de la construcció de refugis antiaeris, sortien a la premsa, inicis de l'excavació de nous refugis, sortia a la premsa, tot això per incentivar, perquè la gent se conscienciés. I amb el temps, Palma va arribar a tenir una xarxa molt important de refugis antiaeris. Aquí no se veu massa en aquest plànol, però cada punt d'aquests són o refugis o llocs de socors que s'havien organitzat. Bé, de fet, els refugis se van acabar convertint en un valor afegit. I ja a la premsa, les cases s'oferien casa con refugio, alquila habitaciones. Se alquilan pisos en la calle Samaritana con refugio en la misma casa. Fins i tot el National Hotel, que feia publicitat de les habitaciones con gran confort, cocina esmerada, esplèndides terrazas i refugio propi. Bueno, normes d'utilització. Els refugis havien d'estar permanentment oberts, però sols s'hi podia entrar durant el moment d'alarma. Hi havia obligació d'entrar aviat, però sense atropellar, i de circular cap a l'interior del refugi per no embossar les entrades. Prohibició de fumar a l'interior dels refugis, prohibició de portar animals i d'altres coses en els refugis, vigilància i conservació compartides, hi va haver actes insípids, hi va haver robatori, gent que anava a pixar i tot això, bueno, va ser un problema. I després missatges tipus en l'interior de los refugios no da sensación de pánico ni inútiles gritos estridentes porque no hacen más que perturbar la tranquilidad de los demás. No sé si va servir per res això, però bé. Se van fer simulacres, això és una fotografia d'un simulacre d'atac en gasos a la plaça de Cort, aquesta camioneta amb aquests soldats amb màscares antigàs. Això és una desfilada que va des 11 de juliol del 37 davant l'Institut Ramon Llull i l'Institut Joan Alcover. Aquí hi ha el comandant militar i el cap d'antiaeronàutica desfilant davant, aquí hi va venir tota l'organització de defensa passiva de tots els pobles de Mallorca. Això és una altra imatge del mateix desfile. I això és un bombardeig del 7 de desembre de 1937. Va ser un bombardeig terrible. Els danys, això és la porta de Sant Antoni. Val? Els danys causats van ser terribles. Doncs em mostro un parell d'imatges de com va quedar. És el mateix bombardeig, la porta de Sant Antoni. Val? Això, per aquí, per de vés aquí, és on hi havia la ferreteria Mateo, no sé si ho recordeu. I aquesta paretata que se veu aquí, no sé si la veus, era centrada en un refugi antiaeri. Aquest bombardeig, a pesar de ser un bombardeig molt intens, va ser presentat per la defensa passiva com un èxit de la defensa antiaèria. Perquè a pesar de ser molt, molt fort, només van morir 9 persones en aquest bombardeig, quan va ser molt més intens que el que hi havia hagut en el mes de maig anterior. Bé,
Això, com a curiositat, aquest edifici encara se conserva, veus? Aquest edifici d'aquí, que li havien destorrat tots els alts, no? La part de l'any no va rebre, i el van conservar i encara existeix. Això és la porta de Sant Antoni, les dues plantes baixes se conserven i tot el damunt és nou. I això és una altra vista d'allà mateix. No? Aquest edifici de les comunes d'aquí és aquest que s'ha volgut aquí darrere. Bé, això és l'actuació de les brigades de salvament d'aquest mateix bombardeig. Aquí és on hi havia exactament la ferreteria Mateo. Veus? Aquí tota la gent traguem víctimes de per aquí davall, no? I les camilles traguem gent de per allà de dins. Bé, arribem al final de la Guerra Civil. S'han de tancar refugis perquè ja durant la guerra havia costat molt de mantenir-los per aquests actes incivis i robatoris que us he dit. En el final varen decidir tancar-los. La defensa passiva ja passa a ser una necessitat secundària i a més passa a dependre del govern civil. Hi ha una progressiva pèrdua d'interès, ja no hi ha bombardejos imminents i a més les bombes són cada vegada més potents, amb la qual aquells refugis ja no haurien servit de massa cosa, i amb el temps el tema acaba oblidat. Val? Bé, això seria passat. Com se van tancar aquests refugis? Vos he fet aquí un dibuix de com era. Bé, això seria centrada en els refugis més habituals. Era com una davallada, un aparcament subterrani actual. Tenim unes façanes d'un carrer i a qualque banda, un cap de cantó, tenim una escala que davalla, que se'n va per avall, protegit per una paret, diguem, perquè la gent no pugui caure des de l'altra banda. Bé, això, com vos he dit, acabada la guerra, varen dir això ho hem de tapar perquè tal. El primer que varen fer va ser construir aquesta paret aquí baix, la veus? Aquesta paret li feien aquí quatre forats en el maresor de dalt perquè encara pogués circular una mica d'aire, per així dir-ho, que no hi hagués tanta humitat. Però la gent encara venia aquí i tirava els fens, anava a pixar i tal, tot el que varen decidir. Al final varen decidir abocar la paret, omplir de terra i tapar, en la qual el refugi quedava conservat però ja no el veien. Així és com varen quedar i així és com varen ser oblidats. No? Aquí ja va passar molt de temps i ja estic ara en temps més recents, i posteriorment, de tant en quant, qualque màquina que feia una excavació per allà dalt, anava excavant, això va coincidir quan jo començava a anar darrere els refugis, perquè aquí, aquí darrere són jo, i bé, de tant en quant, pum, trobava un refugi, i si me deixaven, que no sempre me deixaven, entrava i començava a fer fotografies i plànols, etc. Les obres acabaven i normalment el refugi tornava a quedar tapat, o com a molt, li deixaven una trampilla amb un accés complicat, però bueno. El tema és que jo ja havia entrat i havia fet tot el que havia pogut, havia fet planos, fotos, no que jo en aquell temps tingués pensat fer un llibre, però ho vaig fer fotos i planos, tots els que vaig poder. Bé, aleshores, documentació dels refugis antiaeris. Realment hi ha poca informació documental. On estaven? Quants n'hi havia? Quina forma tenien? On estaven les entrades? Què queda d'aquells vells refugis? Vos he dit que hi havia aquest plànol és un plànol conegut, n'hi ha moltes còpies, però realment és un plànol amb molt poc nivell de detall, m'ho dona punt. Aquí el carret sindicat, això d'aquí és el carret sindicat, aquí tens un punt, vol dir un refugi, ja el cercaràs. No? També hi ha uns llistats que diuen, un llistat de refugis, Ayuntamiento, Calle Socorro, San Roque, General Godet, Calle General Godet hi havia un refugi. Tampoc no sabem, ens diu que era de 316 persones a una profunditat de 630, però no tenim més dades. No? En la qual cosa, la informació en general, oficial, que jo he localitzat, i vos asseguro que l'he cercada, sobre els refugis és més bé poca. Val? El plan el més precís, realment el de fet jo, sempre que he pogut entrar a un refugi. Aquest va ser el primer refugi que vaig entrar, en el carrer Botons, vaig entrar per aquesta entrada d'aquí, perquè fent obra el varen trobar i me l'varen deixar entrar. Figura, quan vaig entrar, com anava a tope, no sabia si arribarien al final. Aquesta galeria, a les fosques llarga, me va aparèixer increïblement llarga. Després vaig veure el carrer Palau Reial. Aquest és el de General Godet, que vos deia abans. Aquest carrer, Palau Reial, abans era General Godet. I aquest és el refugi. Un refugi que tenia fins a 5 entrades. No? Després vaig veure el carrer del sindicat, en el carrer del sindicat hi ha diversos, aquesta està per la meitat, aquesta està en el principi, entre el carrer del Far i el sindicat, per allà de vora, el carrer Ample de la Mercè, que també peguen el sindicat, total que amb això em vaig arribar a fer una vista panoràmica, no? Que en vés de punt jo anava pintant els refugis dels quals ja tinc un coneixement més precís. Mirau, això és la zona, aquest d'aquí és el carrer del sindicat, aquest és el que vos he dit del refugi del mig, aquest és del principi, el carrer Ample de la Mercè, el carrer d'en Ballori, el de la Porta de Sant Antoni, això és el túnel dels trens, el banc de Soldi, el carrer de Moliners, el carrer de la Confraria de Sant Miquel.
En resum, hi havia una densitat important de refugis, perquè cada refugi, a més, tenia dues, tres, quatre, de Porta Sant Antoni tenia set entrades, no? O sigui que realment hi va haver molt de refugis. Penseu també que la zona que vos estic dient, el carrer del Sindicat, no era una zona especialment rica, era una zona obrera, no? Se varen construir refugis a les zones obreres, efectivament. Bé, recentment, això en posterioritat a la publicació del meu llibre, se va localitzar un fragment de refugi, de l'arxiu de refugis de la defensa passiva, una vintena d'expedients amb una informació molt valuosa, però desigual, no tots els refugis tenien el mateix. Bien? I són plànols de disseny. Això és, per exemple, un refugi a la zona del carrer Indústria, amb el carrer Ornavec, el carrer de Compte de Barcelona. Aquest d'això amb aquí serien els Molins, coneixeu els Molins, el carrer Indústria, i doncs per allà darrere hi anava un refugi. Val? Això seria les avingudes, l'escola graduada. Són plànols que estan molt bé, plànols molt xulos. Però, clar, hi ha plànols que te diuen Mercado de los Hortelanos, però si ho veus no t'ho dona cap referència perquè tu puguis ubicar, i això on era, no? On estava això, perquè no posa cap nom de carrer, no t'orienta, no saps on estàs nord. Jo sé per on estava, però no sé en precisió on estava, per això vol dir que són un plànol de valor desigual. I l'únic dels refugis que vaig trobar plànol i que a més jo he visitat, resulta que no coincideix, perquè els plànols eren els projectes, projecte, el que pensàvem fer, però una, era, una cosa era el que pensàvem fer i una altra era el que realment feien després. A totes les obres sempre hi ha modificacions. Per exemple, en aquest refugi del carrer Ànimes estava previst fer tres entrades a la cera, no? A la vora via, i aquí hi havia una escola que havia d'entrades de la cera, però al final no la varen fer, l'entrada no la varen fer a la vora via, sinó que la varen fer dins l'escola, que davallava, tenia com un aseo, i després continuava i arribava en el refugi públic. No? Per tant, els plànols que hem localitzat de refugis són molt bons, són fantàstics, però no vol dir que el refugi sigui exactament igual que el plànol que hem trobat. No? Bé. Què queda de tot això? Pues queden encara molt de vestigis. Aquestes l'entrada més ben conservada d'un refugi antiaeri de Palma. Està davall el portal del Mirador de la Seu, en el passeig de dalt Morada. Té la porta perfectament conservada amb l'escut d'antiaeronàutica aquí a la dovella central. Aquest és un callat de ballança d'escales de la Seu, això és el Palau de la Mudaina, diguem, la torre del Cap, la torre del Caps del Palau de la Mudaina. Aquest és el refugi d'aquí de fora, que ja va veure, de Passeig Sagrera, no? Una barrera a la Morada. Clar, aquestes que estaven, aquestes entrades que en verden a Sant Paravall de la vora via, estaven en una façana, eren molt bones de tancar, i posaven una barrera i ja estava tancat, per això se van conservar millor. Aquestes escales que davallaven cap a baix, no s'anava a conservar cap a Palma, que jo sàpiga. En canvi, a Inca sí. A Inca, dins el carter general Duque, tenim entrades encara conservades que segur com eren. Eren més o menys el que vos he dibuixat, no? L'escala que s'anava per avall. Aquí a Palma l'únic que he dit d'aquestes són les restes de quan fan qualque obra i la troben. Això són els forats per els que jo me ficava quan tenia ocasió. No? Troben un forat, pum, i si me deixaven me ficava per allà. Això són les restes d'aquesta paret que vos he dit que vos feien per tapar, no? I després omplien i fent obres de tant en quant les trobes. Aquesta era la plaça després de la Paia i aquesta era darrere la plaça de Sant Eulari, just darrere l'edifici de l'Ajuntament. Bé, i una vegada de dins, les escales que s'anaven per avall, escales llargues, no? De vegades aquesta era de la confradia de Sant Miquel, una escala molt llarga, era d'arribar al final, no? Jo duia el flash de la meva càmera i com un segon flash que rebotava el meu flash per arribar més enfora. Més escales, escales en canvis de direcció, en canvis de secció, no? I arribàvem a les galeries subterrànies. Les galeries subterrànies normalment eren llargues, estretes, com vos he dit, i no era fàcil veure el final. Vies de a mesura que caminaves el veies, però fer una foto i arribar al final era molt difícil. Aquesta està molt bé perquè justament estava il·luminat. Aquesta era el refugi del carrer Palau Reial. Aquesta. Se veu bé perquè tenia llum. Bé, més galeries, no? Hi havia galeries amb bifurcacions. Aquí tenim una bifurcació que s'anava cap a l'esquerra. Qualcun d'aquests refugis tenien bancs laterals per seure, veus? Aquí bancs per seure, en el lateral, no? Aquí també. Més banc lateral per seure, però aquesta és de la plaça Sant Eulari, era més ample, el refugi, per poder seure. No? Qualcuns tenien instal·lacions sanitàries, no tots. Instal·lacions elèctriques sí que en tenien. Normalment se conserven parts, restes, concretament inservibles, evidentment, però restes d'aquestes instal·lacions elèctriques. I com que tenien petits armaris encastats per poder-hi posar una botella d'esperit o líquid antigàs, coses d'aquestes.
Això que sabeu aquí dalt és un forat d'un tub de ventilació d'aquest que vos he dit. Aquest tub de ventilació tenien distints aspectes. De vegades eren forats que anaven per amunt i anaven a pegar en aquest conducte vertical d'entrada d'aire, no? Per el qual, quan podria entrar aigua, per això tot això tenim aquestes restes aquí d'aigua que ha de ballar. Si seguies caminant, tu entraves per una porta advocada, però podies trobar les altres entrades una vegada de dins. I si pujaves aquestes escales, arribaves en els murs de tancament. En el millor dels casos, arribaves i te trobaves la paret de tancament que varen fer en el seu moment. Fixeu-vos amb els forats que vos he dit. Veus que vos recordeu que vos he parlat d'un forat perquè entràs aire. Eren aquests forats d'aquí perquè ventilars. Això era en el millor dels casos. Moltes vegades el que me trobava era això. Que qualcú ja havia trobat, fent una obra per allà a nit, havia trobat forat i va dir, ai, vinga, boca, i havien tirat els escombros per avall i jo me trobava això, val? Aquestes entrades ja estan completament obstruïdes. Bé, per de fora, aquest tub de ventilació tenien aquest aspecte, que algun d'ells ja han desaparegut. Aquesta estava en el carrer Fàbrica i ja no existeix. Aquestes estan al carrer de Mercat de la Sènia i sí que se conserva, i a més molt ben conservat, el pinten de tant en quant. Altres tubs de ventilació, en aquestes en el carrer de Bartomeu Torres, ben conservats. Aquests han desaparegut tots dos, aquests eren aquí en el carrer de Palau Reial, el va llevar el propi Pla Mirall, aquest era el carrer de Joan Maura, estava perfectament integrat en l'edifici i també ja no existeix, van desapareixent. Això era un tub de ventilació a la plaça de les Columnes, la plaça de les Columnes tenia moltes columnes, però a més hi havia quatre columnes més que no eren columnes, que eren tubs de ventilació aïllats del refugi antiaeri que hi havia davall. Quan van fer Pla Mirall, el de van llevar. Aquest era un altre d'abans, l'Hostal Baleares, veus? Estava aquí, amic. També va fer nova i el van llevar. Van desaparèixer. I això són aquest símbol de boca antiincendi dels que vos he parlat, que eren unes dianetes que encara n'hi ha per les façanes, no? Que el seu objectiu era indicar la posició de boca darrere antiincendi per poder localitzar-la ràpidament i apagar un incendi encara necessari. Estaven pintades per les façanes i quasi totes estan ja quasi desaparegudes, perquè fixeu-vos, 80 anys després, han perdut els colors, no? Aquesta era una de les millors i ja ha desaparegut aquesta. I no sabeu massa bé, però aquí davall, això és la diana, i aquí davall hi ha una fletxa que apunta cap on està, on hi havia, se comporta en la boca de recant d'incendi. Aquesta encara existe i està darrere, està a la plaça Sant Eulari, aquí on era la casa de Socorro. Si un dia hi anau, la veureu. Aquí n'hi ha dues més, i fixeu-vos que encara se conserva també la troneta en terra, la veus? Aquí hi ha la fletxa que mos indica cap aquí, i aquí, allà, la boca. I aquí també, la marca tal, amb la fletxa cap a baix, i aquí encara hi ha la boca de rec. Bé, conclusions. Palma disposa d'una extensa xarxa de refugis antiaeris públics que constitueixen un important patrimoni cultural i que es troben en general ben conservats. Sorprenentment, molt ben conservats. Malgrat el seu valor patrimonial, aquests refugis són un gran desconeguts i han estat sistemàticament ignorats. Els refugis haurien de ser posats en valor, preservats i donats a conèixer la població. Objectius: treure de l'oblit aquests refugis, elaborar un inventari inicial de refugis públics i estimular les autoritats municipals per tal que prenguin consciència de l'existència d'aquest patrimoni subterrani i adoptin mesures concretes per la seva posada en valor, preservació i obertura al públic. Bé, ara vos parlaré dels refugis que veurem avui. Veurem tres refugis, els de la casa, del Baluart Museu, que va ser l'antic corte d'artilleria de Sant Pere, el refugi públic del Passeig Sagrera, que comunicava amb el carrer de Sant Pere, i el refugi de la delegació de defensa de les Illes Balears, que era l'antiga prefectura d'aviació. Bé, quatre dades. El del Passeig Sagrera se va construir l'any 1937, era un refugi públic amb una capacitat estimada de 180 persones. La protecció la donava la pròpia morada i el Puig de Sant Pere. No m'ho anirem per avall, veureu que és pla, perquè la protecció te la dona el propi Puig de Sant Pere. Dues entrades, el Passeig Sagrera a peu pla i el carrer de Sant Pere, que està actualment tapiada. No podeu passar, quan arribeu allà no intenteu pujar perquè no se pot, està plena de terra. Són aquests enderrocs que us he parlat abans. Això és l'estructura. Entrarem per la porta d'aquí baix, fa una tica-taca aquí, i no és molt gros aquest refugi, però el visitarem. El segon que veurem és el d'aquí, el del Baluart de Sant Pere. Això és una fotografia anterior a la reforma. I aquí, aquí encara hi passaven els cotxes, per aquí, no? I aquí hi havia un bar de color blau, i a mi, Joana Roca, aquí present, em va dir
no, si vas allà, hi ha un refugi darrere aquest bar. I jo vaig anar al bar a demanar, això era el bar, no? Vaig anar al bar a demanar i vaig dir, no, que jo estic estudiant als refugis, i m'han dit que aquí hi ha un refugi, i m'agradaria veure'l. I aquell home me va mirar i dir, ara aquest d'on surt, no? Però me va deixar entrar. I això és el que me vaig trobar. Veus? El refugi era el seu magatzem de... Feien servir refugi com el seu magatzem de cerveses i Coca-Cola. Bé, vaig entrar per endins i clar, ja més endins el refugi estava buit, estava ben conservat, estava... Avui el vore-ho. Després va venir la reforma, varen obrir el refugi, li varen posar una barrera i va tornar a quedar per allà oblidat. Fins que el 17 de novembre del 2019, quan vaig presentar el meu llibre, se va organitzar una visita pública en aquest refugi i la gent va fer por i va poder entrar i va, avui hi entrareu vosaltres. Bueno, refugi número 2, quarter d'artilleria de Sant Pere, el d'aquí, el del Baluar. Era un refugi militar, se va construir l'any 1938 i tenia una capacitat estimada de 248 persones. El sostre de protecció era el propi baluard de Sant Pere. Val? Entrades, ne tenia tres, en el passeig Sagrera, a peu pla, molt a prop de l'altre, i dues a la terrassa superior, que una està actualment tapiada i l'altra està cegada del tot. Això és el plànol original del refugi, que no s'apareix, però no és el plànol real que, de refugi que visitarem. Són aquests canvis que vos he dit que passen durant les obres. Val? No coincideix. Bien. Les dues entrades realment estan molt a prop. Aquesta és el refugi públic, que vos he parlat, i aquesta és el refugi desvaluat. Fins si estaven a prop. Nosaltres, de fet, els visitarem primer un després l'altre. No? Estiguem molt a prop, eren completament independents, i de fet estava completament prohibit entrar ningú. En el refugi militar només hi podien entrar militars. Estava prohibit l'entrada de qualsevol persona que no pertanyés a l'estament militar. Val? Aquí els he tenit tots dos junts, no? Aquest és el petit públic que peguen el carrer de Sant Pere i aquest és el refugi militar del Baluar. Dues fotos perquè veieu com és, un refugi més ample que l'altre, no? Amb escala, ara el veureu. I el tercer és el de la prefectura d'aviació, actualment la delegació de defensa de les Illes Balears, també és un refugi militar. Aquest té dues parts d'aquest refugi. Un refugi inicial construït l'any 1937, que no és subterrani, està construït en superfície i que estava protegit per una capa de formigó de 90 centímetres de gruix damunt. Encara se conserva, però posteriorment se va fer un refugi subterrani que partia des d'aquest i se'n va per avall, que és un refugi més modern, jo crec que el van construir durant la Segona Guerra Mundial, no? I té una forma cilíndrica distint a tots els refugis, a tots els altres refugis que he vist, i a més va tenir un sistema de purificació a l'aire. Té dues entrades, des de les dues estan a l'exterior, una ferrada a l'edifici i l'altra al final del jardí. Aquest és el refugi inicial, no? És de l'any 37, i com veus, és una caixa de sabates, és una cosa quadrada, no? I té aquesta losa de formigó aquí damunt, que és el que li donava la protecció. Aquí el teniu. Tenia aquesta protecció per evitar que la metralla pogués penetrar de dins i tot això era un bloc de formigó bruixat, això era el refugi de l'any 37. Però després el refugi que visitarem és molt més gros que això i no té res que veure, no? En realitat sí que té que veure, mirau. Això d'aquí, aquest trosset d'aquí, que vos he dit abans, és això d'aquí, veus? Aquest trosset d'aquí en superfície, nosaltres entrarem per aquí. Aquest primer tros que entrarem és el que era el refugi inicial, però després, posteriorment, varen fer una davallada i ja se'n van anar molt de metres per profunditat per fer el refugi realment gros que visitarem. Val? Dues fotos, les davallades, les galeries, mirau quina galeria sorprenent que té en forma cilíndrica. Bé, això és tot, moltes gràcies i ara comencem les visites. Ara en Eva vos donarà unes instruccions de com ho hem de fer. Gràcies.